Els jugadors tan contrastats com els dos que ens acompanyen estan aquí a les bicicletes estàtiques. No, ja us hem dit que no és un repte de pedalar ni de sumar quilòmetres per res, sinó simplement és una manera de seure diferent. Tenim amb nosaltres el David Coromines, el Coro, i el Sergi Arranz. Els dos jugaven al Terrassa el 2019, van ser campions de l'Històrics i van ser l'MVP en el cas del Coro i el màxim golejador en el cas del Sergi. Com esteu? Bona tarda, benvinguts. Hola, bona tarda. Heu aprofitat la trobada que us citàvem aquí per anar a dinar i tot, vull dir que l'Històrics us ha reunit de nou, no?, una mica? Hem matat dos ocells, L'Històrics ha durat 2 anys i l'última imatge que es recorda de l'Històrics és la en què vosaltres dos sortiu a la foto de l'aixecada de la Copa. Què recordeu d'aquella edició del 2019? Bueno, jo crec que va ser un any molt bonic. És cert que sempre al ser un torneig que comença a principi de pretemporada doncs, s'agafen moltes ganes i al final doncs, els moments que recordem són molt bons perquè tots els partits recordes alguna cosa maca i al final amb la final que vam fer contra el Badalona jo crec que es recordarà sempre. De fet, us anava a preguntar per la final, va ser molt ajustada. De fet, el Badalona guanyava fins al minut 80 i poc i vau marcar 2 gols gairebé seguits. Quan semblava que la cosa aniria als penals, vau acabar decidint el triomf. Suposo que guanyar un títol així encara dona més adrenalina, no? Sí, bueno, sempre és molt maco i sabem el prestigi que té el torneig des de fa molts anys i bueno, sempre és molt maco. Potser és el torneig que sempre esperes a pretemporada per jugar-lo i per disfrutar-ho i bueno, guanyar-lo així a l'últim moment sempre és important, sempre és especial. Deia Sergi que ho agafeu amb il·lusió, però clar, la pretemporada és un temps que és sinònim de calor, de sessions d'entrenament. Venir a l'Històrics, quin plus aporta el futbolista de segona B o de tercera, com en el vostre cas? Bueno, al final, el bo que té aquest torneig és que són partits de 45 minuts. Al final, doncs, és cert que la part física no és la millor, no és la més idònia, però bueno, també t'ajuda a agafar confiança, a anar sumant minuts i això et dona un bon resultat per al principi de temporada. Ho deies ara, els partits de 45 minuts són una mica la marca d'identitat del torneig. Sabem que generen amors i odis, és la presentació de l'Històrics, però no cal dir que a vegades sempre hi ha qüestions o sempre plana doncs, si potser es pot canviar el format o no. A nosaltres ens agrada, evidentment, per això un any més s'aposta per ell. Com veieu un futbolista com vosaltres el fet de venir aquí a jugar partits de 45 minuts, que en pocs jocs més es fan? Bueno, al final, ja ho ha dit en Sergi, no és una cosa... Sí que és veritat que durant la pretemporada vas molt justet en quant a tot, i partits de 45 minuts doncs, t'agraden jugar-los, la veritat. No se't fan llargs, saps que qualsevol coseta marca la diferència i bueno, realment ens agrada a tots jugar aquests partits. Quan acaba l'Històrics, és com una petita confidència això, fem uns xuts al camp del terreny de joc, fem uns xuts l'equip de premsa i les escenes són entre lamentables i paupèrrimes i alguns s'enduen la fama de que algun xut arriba al carrer Cartagena. Si coneixeu una mica el camp del Guinardó, el carrer Cartagena està com a 200 o 300 metres cap allà. No és el cas del Víctor Mur, que com veieu no ha perdut l'estil. La pilota del torneig, la TH21, l'Ulambi TH21, te la dono, Sergi. No sé si recordes que fa 2 anys la pilota del torneig del 2019 te la vas endur a casa, te la vam donar també. Sí, la veritat que aquell dia va ser un dia molt maco i més jugant contra un exequip com era l'Horta i al final doncs, tenir la pilota allà a casa doncs, és un record que sempre que la veus dius mira, recordes el dia aquell que vas fer 3 gols. Vas fer 3 gols en un partit de 45 minuts, no passava a l'Històrics des del 2008, feia 11 anys, i de fet em sembla recordar que fins i tot vas tenir una opció per marcar un quarto, ara em desmentiràs potser. Ara mateix, si et dic la veritat, no ho recordo després de tant de temps, però la veritat que sí, o sigui, crec que van ser 3 ocasions seguides i les 3 van anar cap a Inter i de fet crec que era el primer partit que jugava després de tornar de vacances. Imagina't, doncs, un retorn espectacular. Sí, On tens aquella pilota? La tens a casa, m'has dit? No? Sí, bueno, la tinc guardada allà, ara mateix la tinc al vestuari, perquè allà guardo totes les coses que m'han anat donant aquests anys de Terrassa i sempre que arribes ho veus i dius, hosti tu, quins records aquests. Encara vas marcar un quart gol, va ser el màxim golejador, com hem dit abans, del 2019, et van donar una estatueta, però també et van donar material esportiu. Què en vas fer d'aquest material esportiu? Doncs mira, aquest material esportiu, la veritat que és cert que era de molt alta qualitat i bueno, com que el tema dels tags eren diferents dels que jo feia servir, doncs els va aprofitar un company. Doncs al final el premi al màxim golejador se'l va endur un que no va ser el màxim golejador, està clar. Coro, en el teu cas et vas endur l'MVP, també un trofeu, el tens per casa, entenc el tens guardat? Sí, el tinc guardat, Tinc guardat a casa dels pares.
I què vas fer amb el material esportiu que et vam... Doncs mira, va seguir el mateix camí, d'en Sergi. La veritat que sí, els companys de Terrassa van sortir beneficiats de tot Van això. van estar apretant. Clar, com deia vos, perquè si està veient això, algun jugador d'un equip que vingui a l'Històrics i guanyi, potser entendrà rascar, aviam si el seu company golejador o MVP doncs guanya. Sí. Et va sorprendre quan va sentir el teu nom que guanyaves l'MVP d'aquella edició? Bueno, sí, perquè realment no estàs ni en el teu millor moment de forma, evidentment, bueno, crec que era el primer partit que jugàvem, sí que és veritat que intentes fer el millor possible, però bueno, hi ha també molts altres jugadors que s'ho podrien emportar igual i, bueno, al final, doncs mira, va tocar a mi, doncs perfecte, molt content i la veritat que, ostres, va ser un honor i un orgull, sí. Clar, però un jugador com tu, que ha jugat 3 playoffs d'ascens a segona divisió, guanyar l'MVP de l'Històrics, per al públic en general podria semblar que és una minúcia, però suposo que són reconeixements que sempre agraden, no? No, això ho recordes sempre i ho recordaré sempre, no tots els anys, ja et dic que no tots els anys es guanya un MVP d'aquests, Al final, ja he dit abans que el torneig aquest té molts anys de recorregut i és prestigiós i al final aquestes coses sempre agraden. Igual que en Sergi ha d'estar orgullós que sempre ha marcat gols i sempre marcarà gols, però que s'emporti el trofeu al màxim golejador sempre és maco i sempre ho recordaràs. A més, ha estat el teu únic Històrics. Tu només has vingut a jugar a aquest Històrics, el del Terrassa. Bueno, crec que vaig jugar un altre amb l'Hospi fa anys, al Narcís Sala. És possible que vam arribar a la final amb el Masnou. Exacte, sí. 2008, diria que és això, o 2007. Bueno, ja no me'n recordo dels anys, però sí que és veritat que la final en aquest cas sí que teníem Copa Catalunya, que abans ho comentàvem, i que sí que els que vam jugar a les semis no vam jugar a la final, perquè teníem Copa Catalunya pel mig, que són aquests bueno, que els calendaris que sempre se't solapen i tens partits per tot arreu, però sí que crec que l'havia jugat aquella vegada només. Sí. Clar. Ara ve quan el bon amic @som de l'Hospi veu això i em Exacte. corregeix ràpid. En Cristian et fotrà bé. Correcte. En el teu cas, Sergi, sí que havia jugat el 2015 amb el Martinenc. Sí, jo ja l'havia jugat, però bueno, aquell any crec que vaig jugar poc perquè estava mig tocat i era molt inicial, perquè jo l'any anterior vaig patir una lesió de peroné i la veritat que l'any d'aquí a Martinenc doncs era al principi quan ja estava tornant a agafar la forma i tot i vam decidir amb Vaques, que era el míster d'aquell moment, doncs intentar dosificar. Perfecte, doncs acabarem una pregunta. D'aquí un mes us apropareu a veure l'Històrics? Jo si estic per aquí segur. I jo ja ho veurem, depèn. Si en principi esperem que sí. Perfecte, doncs moltes gràcies per haver vingut al Guinardó en aquesta presentació de l'Històrics i molta sort en el vostre futur personal i professional. Gràcies a vosaltres. Gràcies.